Empezamos. El que us estava dient. El try, què va dins d'un try i què va dins d'un except. Val. Jo preferiria que vosaltres féssiu les coses en plan while num no vàlido, val? Per exemple, jo que sé, que sigui, mentre el número sigui més petit que 0, o sigui negatiu, try input except un print, per exemple, val? I aquí posem un número negatiu perquè mentre el número sigui negatiu intenta demanar-me un input i si no, fes alguna cosa. Jo preferiria que almenys en un dels exercicis em féssiu aquí, jo que sé, per exemple, draw alguna cosa amb num. Fixeu-vos, molts de vosaltres m'esteu posant aquesta funció aquí a dins del while. Jo preferiria que m'ho poséssiu fora del while, perquè fora del while ja sé seguríssim que num és positiu, si no, no hagués sortit el while. Vosaltres el que feu és if num mayor que 0, fes alguna cosa. O sigui, és una manera inútil de complicar el codi. Fixeu-vos, el que passa aquí és, mentre el número sigui negatiu, torna'm a demanar el número, val? Si el número és positiu, fes alguna cosa. Si no, s'acaba el while, torna a començar. El número és negatiu, val? Doncs torna a preguntar alguna cosa. Si és positiu, fes alguna cosa. Però és que això és exactament el mateix que això. Doncs em sembla que aquesta és la manera més intuïtiva i més elegant de fer les coses. Mentre el número no sigui positiu, continua demanant. En el moment que sigui positiu, o 0, ja sortirà del while i per tant podrà dibuixar alguna cosa tal qual, fent servir números sense cap if i sense cap else, perquè ja sabem que és positiu, perquè si no, no hagués sortit el while.